Els despleguem tots. Tindríem 4 tipus d'error. El primer d'ells seria el de probing, que és, en anglès voldria dir de prova, és com d'assaig-error, no? Que és quan l'entrevistat no dona una resposta adequada o l'entrevistador pensa que l'entrevistat no dona una resposta adequada i l'entrevistador o enquestador cerca una resposta que sembla més completa i rellevant. O sigui, això implica que l'entrevistador o uns perfils concrets d'entrevistadors que pensen que saben realment com va tot i que tenen sempre la resposta oportuna a tot i que pensen més aviat que la gent no sap, que en general tots són uns ignorants. Aquest perfil d'enquestador que en les eleccions es procura evitar, les seleccions de personal, vull dir, tendeix a donar aquest tipus o sigui, a desenvolupar aquest tipus de comportament, no? Suplantador. És un comportament en el que tu digues el que vulguis, que jo ara posaré el que pense que és. No? Això és un error que pot tergiversar molt les respostes que ens donen els entrevistats. Després hi hauria un viatge de transcripció en el qual ara mateix es limita prou perquè se solen fer molt poques preguntes obertes, es tendeix a fer tot perquè ja van tots en laptops, en tablets, y entonces lo que es vol és punxar, picar el 1, el 2, el 3, el que siga i au, no? Però abans, quan es feien enquestes, totes les enquestes en paper, sempre hi havia alguna pregunteta oberta, que ja dic, com vam veure abans de l'examen, són preguntes que es tendeix a evitar, les preguntes obertes, amb paraules. Deixem obertes tipus l'edat o el nombre de fills, aquelles obertes que tenen una resposta numèrica, però les obertes de paraules s'han d'evitar. Però bueno, si al final és el cas que n'hi ha, l'escriptura de l'enquestador pot confondre després el gravador i pot acabar escrivint una cosa que no era, o pot l'enquestador, a partir de lo que ha respost, no és que interprete com en el biaix de probing que hem vist abans, sinó que igual té poc espai per anotar i aleshores el que fa és intentar sintetitzar la resposta i acaba donant o tergiversant allò que ha dit l'enquestat. Perdó. Després tindríem un biaix de motivació, que és el que pot induir l'entrevistador amb la seva actitud. Si arribem i no tenim ni ganes de treballar, no estem motivats, sembla un treball fastigós i tot això, que pot ser, una mala actitud pot contagiar en certa mesura a l'enquestat i aleshores incurriria l'enquestat en una escassa motivació, una cosa que hem vist també en els biaixos de l'entrevistat, però així vindria induïda per una mala actitud. O sigui, l'enquestat pot pensar, si este tio que està fent-me l'enquesta té aquesta mala actitud, jo no tinc per què involucrar-me més de lo que fa ell, i per tant pues, tinc una actitud limitadament col·laboradora, no? I al final pues, puc donar respostes sistemàtiques, respostes aleatòries, errònies, no? I contestar de qualsevol manera. I després estaria el biaix de context, que es genera quan l'aplicació del qüestionari es realitza de forma grupal, en lloc de ser una interacció única entre entrevistador i entrevistat. O no grupal, sinó que entrevistem a una persona i tenim una altra persona al costat, una tercera persona que media la interacció que ha de ser entre dues persones, no? Entrevistador i entrevistat. No pot haver ningú més. Això ho vam dir
abans de l'examen, en el material abans de l'examen, no pot haver ningú més en aquesta interacció. I si n'hi ha algú més, és un error, perquè es pot condicionar la resposta. Imagineu-vos, posem per cas, que arribem en rutes aleatòries a una casa, toquem el timbre i ens toca fer, perquè necessitem fer-ho, persones, o sigui, dones de 18 a 25 anys, posem per cas, no? I arribem a un portal que sí que n'hi ha una persona d'aquest perfil i li demanem que si podem entrevistar-la, ens dona l'ok, però la mare de la xica que està per allí no es fia i està allí davant fent l'entrevista. O sigui, no fent l'entrevista, sinó escoltant. Doncs bé, així el que ha de fer l'enquestador és amablement rebutjar que si ha de ser així la interacció, que no es fa i ja està, i se va a buscar una altra persona. Perquè les respostes que puga donar, no en totes les temàtiques, perquè hi ha temàtiques, doncs imagineu-vos si hi ha molta pregunta de comportament, de l'estil, té vostè mòbil, per a què utilitza el mòbil, tal, coses així, igual no passa res. Però si hi ha preguntes d'opinions, d'actituds sobre temes delicats, aquesta tercera persona condicionaria la resposta. Imagineu-vos que que fos un qüestionari sobre política o sobre pràctiques sexuals o sobre consum de drogues o sobre actituds cap a els companys no sé, de faena o d'estudis, no? I les respostes poden estar condicionades perquè hi hagi una tercera persona ahí, una persona que damunt pot tindre un ascendent sobre l'enquestat o enquestada i al final condicionar la veracitat de les seves respostes. Per això sempre s'ha de fer una enquesta en la que estiguen només aquestes dues persones, l'entrevistat i l'entrevistador. Vale. Tenim ahí diversos grups de possibles errors. El primer de tots, el més evident, és l'error de redacció, que és quan una pregunta no està correctament redactada i per això era molt important allò del pretest. Si recordeu que diem que es podia fer un pretest per a testar i provar com funcionen cadascuna de les preguntes, si són enteses, si realment la gent sap el que està dient a partir de la pregunta o té una resposta directament relacionada amb el que es pregunta i tot això, no? Si no està correctament redactat i ningú es dona compte, no es dona compte l'entrevistador, tampoc l'enquestador, acabarà contestant-se alguna cosa que no té a veure amb el que volia l'investigador. És un error que pot acabar diluint-se, o imagineu-vos que la resposta possible era sí o no, i nosaltres ningú ha detectat això. O sigui, és un error que podria no ser detectat. Podríem menjar-se-lo, diguem, l'error. Però pot passar que després o bé l'entrevistador o l'entrevistat acaben adonant-se de l'error. En l'exemple que teniu ahí, quina no és la freqüència de visites que fa el museu? Evidentment, aquest no s'ha colat ahí i, clar, és una resposta, és una pregunta feta en negatiu que no tindria cap sentit. O sigui, en realitat, la pregunta correcta és en positiu. Quina és la freqüència de visites que fa el museu? Això obliga, quan hi ha un error d'aquest tipus, obliga l'entrevistador a donar explicacions i aleshores introduir un nou biaix de l'entrevistador, però d'origen en el biaix que fa l'investigador. Es poden donar diferents tipus d'errors en aquest sentit. Un altre és l'error de seqüència de les categories de resposta que això pot acabar induint a confusió. Clar, això es dona quan tenim targetes, per exemple, no? L'entrevistador passa la targeta i l'entrevistat té una seqüència que si està equivocada, que això passa molt en les ordinals, perquè sabeu que en les ordinals tenim, per exemple, en això de la importància, tindríem un ordre lògic que seria de gens important fins a molt important. Però ahir, si us fixeu, tenim poc important, primer que està al revés, perquè va molt important abans, quan hauria d'estar gens important primer,
I després tenim un desordre també intern. Darrere de gens important hauria d'anar poc important, però va bastant important. No? Per tant, al final, nosaltres si tenim l'1, 2, 3, 4, 5, donem per suposat que aquest ordre està bé i podem assignar un bastant important on hauríem d'assignar un poc important, si això fos així. Per tant, també és important, valga la redundància en aquest cas, que fem l'ordre de les categories en ordinal ben fet. No? Després tindríem l'error d'estructura, que es produeix quan es barregen els temes i aleshores pot generar confusió o mala actitud en l'entrevistat. No? Si li passem d'un tema a l'altre, tindrà una mala imatge del nostre qüestionari i del nostre treball. I, per tant, la seva disposició a contestar bé baixarà, serà menor. I, finalment, tenim el tercer grup, que és el de biaixos dels entrevistats. Un d'ells és el dels factors socials, que és quan accedeix a respondre el qüestionari per cortesia, però amb desinterès, o quan respon el que és socialment desitjable. O sigui, ens poden atendre per amabilitat i tot això, però després contesten sense cap mena d'interès. No? I també és molt habitual respondre el que és socialment desitjable. Si jo dic que és, per exemple, planteja una pregunta que fora com valoraria vostè el treball de la sanitat, dels treballadors de la sanitat pública en aquests moments en els quals estem en plena coronavirus i amb l'aplaudiment que va haver l'altre dia i tot això, la pressió social és a tenir una actitud favorable cap als treballadors de la sanitat pública. I aleshores nosaltres, encara que pensem tot el contrari, perquè hem tingut males experiències o perquè tenim reiteradament una visió negativa sobre això, acabem contestant perquè ens dona un poc de pal davant de l'enquestador, acabem contestant positivament. No? Això seria una resposta socialment desitjable. Després tenim factors personals, que és que l'entrevistat no coneix o no recorda l'objecte pel qual se li pregunta. I ahir pot passar dues coses, que ens diga que no sap no contesta, el qual no estaria mal, o sigui, entraria dins de la possibilitat, perquè sol ser una opció, el no sap no contesta, però també pot passar que s'atrevisca a contestar el que li doni la gana, no? I entonces tinguem un error que no detectarem, que serà complicat que detectem. Després tenim els errors sistemàtics, que estan derivats del desinterès, sol ser part del que comentàvem abans, de fer una entrevista sense cap interès, o sigui que derivaria del factor social, hem accedit a fer l'entrevista perquè ens sap greu per la persona que està allà davant, però després acabem responent, si tenim una bateria de preguntes, diem a tot que sí, o si tenim una escala de 1 a 5, 2, anem contestant per acabar el més ràpid possible i això no és el que volem. No? Una solució per evitar errors sistemàtics d'aquest estil és posar els controls de la investigació dels quals parlàvem. Per exemple, posar una pregunta en la bateria en aquesta bateria de preguntes que vaig sobre una qüestió concreta i un poc després preguntar-la d'una altra manera en una pregunta a banda. No? I aleshores després contrastar si la informació seria semblant. L'error aleatori podria ser semblant al sistemàtic. El sistemàtic es contesta tot el rato la mateixa cosa, en l'aleatori contestaria a l'azar. En una bateria de preguntes, imagineu-vos que és una escala d'1 a 5, hi ha 12, contestar 1, 2, 3, 2, 3, ràpidament tot i així. No? Normalment aquests errors, el sistemàtic i l'aleatori, un entrevistador experimentat els hauria de detectar i posar en observacions i després ell ha fet l'entrevista, en la qual la cobra, que això és important també,
sobretot per a l'entrevistat, però clar, després l'investigador haurà de prendre la decisió, la decisió que hauria de prendre seria eliminar aquesta enquesta en la que s'estan produint errors sistemàtics o errors aleatoris. Després la no resposta, que entra, ja dic, dins de les possibilitats, que no es responguen, però clar, no poden tindre un qüestionari tot farcit de no sap o no contesta. Aleshores, això també pot ser una font d'error i no s'admeten habitualment quan ha sigut una pràctica habitual en les preguntes, quan un enquestat ho ha pres com a norma, el no contestar, al final el que acaba fent-se també és eliminar tota aquesta enquesta, fins i tot aquelles coses que ha contestat, no? Perquè s'entén que és un entrevistat que no vàlid. No? Amb això estarien tots els errors possibles. De tota manera, l'hauríem de fer abans d'afrontar les maneres d'aplicació del qüestionari, que és un altre subepígraf. Hem de tenir en compte que també hi ha errors propis de la gravació. Per exemple, la tasca que vau fer vosaltres l'altre dia, també la que es faria, perquè per exemple quan es va en tablet pel carrer fent enquestes, l'enquestat està fent alhora l'enquesta i la gravació. Per tant, ahir també es poden produir errors de gravació. Es poden posar controls per a que no es produïsquen. Per exemple, si jo puc contestar 1 sí, 2 no, jo puc plantejar que en la matriu no es puga respondre un 3, ni un 4, ni qualsevol altre número. Es poden posar, i aleshores ens donaria error i ens donaríem compte i tindríem que posar l'1 o el 2. No? Però també es pot produir un error que és que on tenia que posar un 1, jo acabo posant un 2. Si veieu en els vostres teclats, l'1 i el 2, tant en el teclat numèric lateral com en el de dalt, l'1 i el 2 estan al costat. Aleshores, és molt freqüent, bueno, no és molt freqüent, però pot passar que en compte de premar un 1, premem un 2 o viceversa. No? Aleshores, també hi ha errors d'aquest estil de gravació que es poden controlar, alguns d'ells, amb una depuració, que és una tasca que és un poc llargueta i no vam fer l'altre dia, però seria una tasca en la que controlem la informació que n'hi ha en el paper, traiem les freqüències i si ens apareixen números estranys que no estaven en la relació de categories, anirem a veure l'enquesta en paper per a recuperar la resposta correcta. Això una cosa, després altres miraríem incongruències, en fi, hi hauria diverses proves a fer en la gravació, però bueno, això no ho hem contemplat així en aquest temari. Val? Bé, ara passem a les maneres d'aplicació del qüestionari, d'això ja hem parlat en alguna ocasió, teníem bàsicament tres. La quarta, web o email, és una variant de l'autoaplicat, en realitat. No? L'autoaplicat tradicional era aquell en el que passàvem. Vosaltres no ho heu viscut perquè ja heu fet el docentia, això de la valoració dels professors electrònicament, online, però fins fa un parell d'anys es feia encara, venia una persona i vos passava un qüestionari que cadascú omplia, després els arreplegava i es clavaven en una matriu de dades. No? O sigui, això es feia abans i això era un autoaplicat tradicional. Ara molt pocs autoaplicats es fan a la manera tradicional, que és passar un paper, l'enquestat ompli el paper i el lliura per a el seu volcat posterior en gravació a una matriu. Ara això es fa en comptades ocasions, no? Perquè tenim tecnologies que ens faciliten les coses d'una altra manera. No? Per tant, l'autoaplicat, això, el web o mail és una versió de l'autoaplicat i es gasta més ara el web o mail que l'autoaplicat tradicional.
i les altres dues són el cara a cara o per telèfon. Quan escollirem una variant o l'altra? Això dependrà de diferents qüestions. Una, els objectius de la investigació, una altra, les característiques i composició de la mostra, el pressupost del que disposem i el temps de què disposem. Jo podria fer així una jerarquia. Els 4 motius són motius a tenir en compte i de fet es tenen en compte per a prendre decisions metodològiques en aquest sentit, però jo diria que la que més pesa al final és el pressupost del que disposem. Això és el que més condiciona. Si jo vaig bé de pressupost, acabaré fent un cara a cara. Per què? Perquè el cara a cara és on tinc les majors possibilitats de fer un estudi el més rigorós possible, amb mostra representativa estadísticament, probabilística i tot això. El telèfon o el lot aplicat té molts problemes a l'hora d'aconseguir la representativitat completa del conjunt de la població. Per tant, doncs això, el lògic és que fem d'entrada un cara a cara, però clar, el cara a cara és el més car. Per tant, no farem, o sigui, la primera opció sempre és fer un cara a cara. No tinc diners, tiré a fer altres coses, per exemple el telèfon o l'autoaplicat via web o email. El temps també és important perquè per telèfon es pot fer molt ràpidament. Aleshores, si no tenim molt de temps, encara que tinguem molt de pressupost, però tenim molt poc temps, podem acabar prenent la decisió de fer un telefònic que ens acurtarà el temps del treball. No? Després, les característiques de composició de la mostra també ens determinen, o de la població, més aviat que la mostra. Per exemple, si tenim una població molt dispersa, tradicionalment el que s'ha fet, imagineu, què sé jo, en la Marina, algú de vosaltres sou de la Marina, els pobles tipus Altea, Calp, la Nucia, o pobles així, que tenen un hàbitat molt dispers en urbanitzacions i tot això. Aquests hàbitats dispersos el que provoquen és que el temps de desplaçament sigui major i vaig tot més lent. Aleshores, i també hem de pagar més al final a l'enquestat, que s'ha de moure més, tarda més i tot això. Per tant, quan tenim un hàbitat dispers, acaba sent aconsellable. Si fem una de tota la província i venem a tots els pobles, doncs podem acabar pensant que, bueno, alguns seran d'hàbitats dispersos, però la majoria no ho són. No? Són concentracions en ciutats, tipus Benidorm, Alacant, Elx, però si, per exemple, farem una enquesta només a Calp o a Altea, podríem prendre la decisió encertada de fer una enquesta telefònica, perquè això ens acurtaria els temps i finalment els diners. No? Entonces això és també un condicionant important. I els objectius de la investigació van a condicionar en funció de lo que nosaltres diem. Si per a nosaltres és molt, molt important obtindre una representativitat de la població a través de la nostra mostra, nosaltres haurem de tirar més al cara a cara. Si nosaltres el que volem és una aproximació al que diu la població, és com una espècie d'avanç de com pensa la població d'estudi, igual podem ser menys exigents i anar per coses més livianes, tipus el telèfon. I si fins i tot el que volem és simplement un context general dels nostres clients via web i tot això, perquè som una empresa online, o perquè volem saber les xarxes socials com estan funcionant o coses així, de tipus molt tecnològic, ens pot servir perfectament l'autoaplicat web o mail, en compte de tirar-nos a fer un cara a cara o telèfon que ens compliqui la vida i ens faci gastar molts diners. No? O sigui, per tant, això serien un poc els condicionants que tenim de partida. Val?
En totes les maneres el que hem plantejat és este format en el qual tenim avantatges i inconvenients de cada sistema. No? En l'autoaplicat, que se'l fa un mateix, els avantatges que tenim és la intimitat, no sent cohibit per ningú que li està preguntant, contesta el que li sembla com en un examen, cadascú en el seu món. No? Tenim un temps per a la reflexió, aquesta privacitat i també és una cosa a considerar el baix cost. Els inconvenients, validesa representativa de la mostra, serà complicadíssim aconseguir una mostra representativa en un autoaplicat, molt, molt complicat. Un altre inconvenient és que ha de ser breu, perquè quan no tenim o sigui, l'ordre seria de més curt a més llarg, autoaplicat, telefònic, cara a cara. Per què? Pues perquè l'autoaplicat no tenim a ningú que incentive. L'autoaplicat cadascú se'l fa i pot desistir, sobretot en aquests tipus web o mail. No? Cadascú se'l fa i arriba fins on arriba. Tots hem fet tests d'estos de la UA i ens envien, o tots hem fet o hem rebut per a fer-los, i podem començar a fer-lo i de sobte ens trobem que són tan llargs que acabem desistint perquè no tenim temps que perdre. Volem fer-ho perquè igual volen col·laborar, que jo és el que sol fer, sol intentar fer-los, però m'ha passat alguna vegada que dic, hòstia, és que això és tan llarg que jo podia perdre ahir 2 o 3 minuts, però no 7 o 8, no? O 10. Per tant, i entonces me'n vaig. No, ningú va fiscalitzar-me, ningú em diu res. Ei, tio, un minut més, que acabem de seguida, o això, no? Per tant, això en l'autoaplicat passa, no? Que tenim que fer-lo molt breu i això ho hem comunicat nosaltres a la gent que fa qüestionaris d'estos de la universitat, escolteu, feu-los breu, és millor que tingueu preguntes molt, molt específiques d'allò que voleu tenir i tal, però no feu coses tan llargues que acaben desincentivant la resposta dels enquestats. No? En el telefònic es pot fer un poc més perquè el tenim en el telèfon, que no es preocupe que acabem de seguida, tal. I més encara el cara a cara que el tenim allí presencialment. No? Això és el que més ens pot acabar impedint abandonar l'enquesta. Després no es controla la seqüència amb què l'entrevistat llig i respon a les preguntes. Això en el de paper, això és en el paper, per això el tenim en gris, perquè l'autoaplicat web o mail sí que nosaltres podem obligar a una seqüència. Podem passar pàgines en funció del criteri que nosaltres vulguem. Val? Després tenim una baixa taxa de resposta, per això que vos dia, perquè a veure, puc contestar si vull o no, i ningú va dir-me res. Aleshores, pues, diguem que la taxa de resposta és és inferior a 1 a 10. O sigui que és molt poca la gent que, menys del 10%, la gent que contesta un autoaplicat. Alta taxa d'abandó, bueno, això és en relació al que estàvem comentant, i impossibilitat de controlar qui respon. Podem acabar, algú pot dir que ha contestat, pot dir, soc una persona, o sigui, a tu t'han arribat un qüestionari en funció de, perquè tu eres d'un segment concret, major de 35 anys, dona, de tal comarca, no sé què, i després si aquest qüestionari circula per ahí en la teva parella, algun amic o tal, pues ningú sap que l'ha contestat un altre. Això és raro que passi també, però bueno, que no tenim una certesa completa de la identificació de l'enquestat. En el cara a cara, el que aconseguim és la més elevada, no una elevada taxa de respostes així en general, sinó la més elevada taxa de respostes de totes les modalitats. Val? També tenim la possibilitat d'aclarir dubtes per part de l'entrevistador, el tenim allí present, i es pot fer no únicament de manera verbal, sinó fins i tot amb llenguatge no verbal, i fins i tot apoyant-se en imatges, si és el cas.
Hi ha possibilitat d'insistir per obtenir respostes de coses que s'han quedat ahí pendents i pot durar més temps perquè tenim el suport de la persona a peu de camp que pot aguantar un poc el neguit de l'entrevistat. Els inconvenients és l'elevat cost, com us he dit, la reactivitat de l'entrevistat, doncs que l'estem condicionant amb la nostra presència i els biaixos de la interacció de l'entrevistador que hem comentat abans. En el telèfon, el que teníem com a avantatge és la rapidesa en l'obtenció de la informació, fins i tot podem obtenir la gravació al mateix temps que estem, com veieu en la imatge, aquesta xica està fent l'entrevista a través del pinganillo i està alhora gravant les dades. Per tant, no és només que no tenim que eixir al carrer fent la ruta, no sé què, estem sentats en una oficina, sinó que a més després tenim la gravació completa. Bueno, això ho podem tindre també en el cara a cara si anem una tablet, però vaja, així va directe a l'ordenador central. El cost és més reduït que en el cas del cara a cara, permet accedir a l'enllaç, que això és complicat en temps que es percep la inseguretat ciutadana i tot això, costa a voltes entrar, sobretot en urbanitzacions aïllades, permet entrevistar persones de difícil localització, que és el que estàvem comentant abans de les urbes, l'enregistrament de les dades simultànies que es pot fer i la baixa reactivitat per part de l'enquestat o una reactivitat mitjana. No és la mateixa que tindrà la persona davant, és un poc més, evidentment, que en l'autoaplicat. En l'autoaplicat la reactivitat és mínima, així és una baixa o mèdia. Els inconvenients és que tenim també una baixa taxa de respostes, és més fàcil evitar algú via telefònica, al semblar això, no m'interessa, tal. I com quan fem en tot això, perquè a més estem molt saturats de gent que ens ven contractes telefònics i que ens ven pòlisses de segurs i tot això, rebem moltes cridades d'aquest estil i per tant doncs, aquesta és una més i és fàcil que la rebutgem, no? Ho tenim a la mà. Tenim problemes de disseny del marc mostral perquè, com vos dia, com vos vaig comentar quan parlàvem de la mostra, abans teníem, en els anys, meitat dels anys 90, vam arribar a un punt en què pràcticament tots els llars tenien un telèfon fixe i hi havia les pàgines blanques en el qual tots estàvem allí ficats. No? Això implicava un marc mostral molt potent. Era molt aconsellable fins i tot fer un telefònic en el qual es calculava que teníem a l'abast el 95% de la població espanyola i a més tots en una llista unitària. Ara, quan es va liberalitzar el telèfon i van entrar els mòbils, no tenim llistes unitàries de ciutadans. Tot es suposa que, no sé, al voltant del 98-99% de la gent té algun tipus de telèfon, però cadascú en la seva companyia, damunt tenim la llei de protecció de dades, etc. I és molt complicat ara tenir un marc mostral bo telefònicament. Per tant, de manera estricta, no es podria fer un probabilístic estricte en un telefònic. S'accepta com a vàlid perquè la gent aconsegueix bases bases de dades mixtes de diverses empreses i tal, i en fi, més o menys tenim un poc de tot, però bueno, és molt acceptar això. No? Després, solament és útil també en qüestionaris curts, es poden permetre qüestionaris un poc més curts, més llargs que l'autoaplicat, però no molt més. També hem de fer qüestionaris curts perquè la gent es pot penjar i no tindrà massa problemes en fer-ho. No permet utilitzar ajudes visuals, si tenim que veure què pensa vostè d'este producte o d'esta logo o d'esta imatge o d'esta situació en la que veiem una mare en la seva filla plorant, no sé què, qualsevol situació
en la que volem percebre emocions o volem preguntar sobre alguna cosa lligada a imatges, no les podrem utilitzar en aquest cas. També l'assistència d'obstacles físics, com el soroll, gent, etc., que ens passa també en el cara a cara. Val? No ho hem dit, però també passa allí. Val, i en el webmail tenim web o email, estic acordant així. El que tenim, algunes coses són de l'autoaplicat, però tenim unes altres coses afegides. No? És ràpid en l'obtenció de la informació, perquè ho fem es va gravant directament. Baix cost, evidentment, perquè cadascú és un autoaplicat. El cost és només de l'investigador quan ha fet el qüestionari o ha muntat una plataforma. Tenim l'enregistrament de dades simultània, com passava en el telefònic. Flexibilitat en temps per respondre, com passava en l'autoaplicat, i privacitat, com en l'autoaplicat. Inconvenients. No, rarament, molt rarament tindrem una mostra representativa, estadísticament, perquè a més ahir no és que tot el món ha participat en el bombo, diguem, sinó que així, més que en altres casos, és realment qui vol, qui ha tingut la iniciativa de respondre espontàniament, s'ha de tindre molt bona voluntat, diguem, és d'aquest 10% que contesta voluntàriament. Jo no és que sigui particularment voluntari i tal, sinó que com soc del gremi, pues, sol contestar, jo conteste a totes les enquestes que m'arriben per un poc així responsabilitat, no? de lo que no vulguis que facin, pues, està dit així cristià, no? De lo que no vulguis per a tu però no vulguis per als altres, pues, un no se l'aplica, diguem, perquè no, tot i no ser del gremi religiós, però crec que és una bona això per ser conseqüent, no? Bé, després tenim la baixa taxa de resposta com a inconvenient, això es passa en tots els autoaplicats, alta taxa d'abandó igualment, i la impossibilitat de controlar qui respon, és el mateix que tenim allí. Val, unes últimes coses sobre aquest tema és que és sobre la selecció dels entrevistadors. No és una cosa molt a la que li dediquem molt d'espai, però almenys que sapigueu 4 cèntims sobre el que cal. No? Una és que cal un nivell cultural mitjà, no pot ser algú que tinga estudis bàsics, almenys es recomana que la secundària obligatòria superada és el que se sol com a mínim acceptar, amb habilitats socials, no pot ser algú molt introvertit, o no pot ser algú molt barroer, no? Que tingueixi modals xungos, no? Ha de ser algú que sea afable, no? Afable, que siga no extrovertit, però que no siga introvertit, amb cert ordre i meticulositat, perquè hi ha que siguin instruccions molt estrictes i s'ha de seguir un mètode, no? Que hi hagi un cert interès per les persones, però això forma part de l'habilitat social, que honestitat, perquè així hi ha una tentació sempre gran d'inventar-se, amb formació sobre la tècnica de l'enquesta, que la faríem, ha d'haver uns mínims, però també se'ls pot donar, no? Hi ha gent nova que s'accepta i no té formació. I formació sobre la investigació és el mateix. Nosaltres, quan hi ha gent nova que sempre està venint, perquè no és un treball que la gent es quede, perquè no és que estigui mal pagat, perquè no ho està, no és un treball particularment mal pagat, però sí que és un treball ingrat. Això sí que ho té, que és un treball que en fi, que reps molta resposta que no agrada, no? De mals modals de la gent i tot això,
Hi ha dies que es passa per una acumulació de respostes negatives alta que desmoralitza, en fi, no, la gent no sol durar molt com a entrevistador, és un treball que sol ser eventual. No hi ha un entrevistador que porta 15 anys en l'empresa i coses d'això, no? És molt estrany. Val, la formació de l'entrevistador és el que se sol dir, bueno, es pot fer una formació prèvia, cursets i coses generals, però la formació que se dona és normalment per cada qüestionari. Eh, Primer tenim, pues això, unes regles bàsiques com obtenir cooperació a l'entrevistat, crear un bon clima sense ser amistós, llegir les respostes sense viatjar l'enquestat, familiaritzar amb el qüestionari, el que diu ahí, no? Conèixer la instrucció de tots. Això són normes generals, però després de cada qüestionari es fa un briefing concret, que és una reunió de grup en la qual a tots els enquestadors que van a participar d'aquesta investigació se'ls diu, es llig entre tots el qüestionari, es veuen els punts dubtosos, que com pot reaccionar l'enquestat en cada moment, quines són les instruccions de pas, es veuen molt bé, amb molt deteniment els filtres, com passem d'una pregunta a l'altra, si hi ha algun canvi, tot això. En fi, es veu a fons el qüestionari i es fan assajos sobre aquest qüestionari. De manera que acaben assumint-lo com una eina pròpia. Després, sol haver uno o més, depèn de la grandària del treball de camp, sol haver uno o més supervisors del treball de camp. Pot ser el mateix investigador, això passa també moltes voltes, però pot ser una persona concreta que està destinada a això. Hi ha empreses de treball de camp que tenen gestors del treball de camp que es dediquen professionalment a això, que és el que està controlant pues, això. Fitxes de tots els enquestadors, amb tots els detalls, tal. Es genera un registre de tot, es va controlant quantes quotes s'han complit o no. Per exemple, si tenien que fer 32 dones de 18 a 25 de la província d'Alacant, doncs el supervisor ha de veure que això va complint-se, no? De que tots els segments van omplir-se perfectament. I està en contacte pues, telefònic o per WhatsApp o qualsevol sistema que s'habilite per a que hi hagi un control sobre tot. No? És un capatàs o un supervisor, el gestor, el que volíeu dir-li, que és el que coordina el treball de camp. Val, i així tenim una cosa que no solem arribar a fer a la pràctica, però que vosaltres heu fet mínimament. No? Gravació i anàlisi de la informació és el que vam fer en la pràctica, no vaig a estendre'm més, l'SPSS, l'IBM SPSS Statistics, és el que vam veure, i gravem tota la informació, l'organitzem i després fem l'anàlisi a través de les diferents eines. Jo vaig posar un exemple mínim, que era un anàlisi univariable, que eren les taules de freqüències amb els resultats i algunes mitjanes. Per exemple, la mitjana d'edat de l'exemple que us vaig posar i alguna cosa així. Es pot fer també anàlisi bivariable, que és la relació entre dues variables, com sabeu. Per exemple, quants homes i quantes dones responen que sí a la pregunta tal. No? Això és una anàlisi bivariable, en la qual creuem una variable amb l'altra. En fi, això no entra per a l'examen, esta diapo no entrava a la pràctica, que és el que hem avaluat i ja està, no entra res més. I l'anàlisi multivariant, doncs, anàlisi de moltes variables, això ja és més complex, i si fareu, quan feu l'assignatura d'anàlisi, no sé si arribeu a veure el multivariant, però bueno, ja ho veurem en el seu dia, perquè té una assignatura, no sé si obligatòria o optativa, però bueno, tenim una assignatura en el futur sobre això. Val? I bé, en això jo crec